A l'hora prevista, el Sant Cris de la parròquia de Santa Eulàlia de Corró de Vall ha tornat a sortir de l'església. I amb aquests dos cops el Via Crucis ha començat a caminar. El recorregut el porta per les 14 estacions de la Passió del Senyor. Traiem el Sant Crist meditant tots els passos que va fer fins a arribar a la creu. Són les 14 estacions, fem el recorregut pels carrers i anem fent parades, anem fent cants no? i anem meditant aquestes parts de la seva passió, des de que va sortir, des de que va ser pres, fins que va ser crucificat al doncs, el, el Golgotha, No? La comitiva ha tornat a anar acompanyada pels armats de Martorelles i per les dones de dol de l'Armandat Rociera de Bellavista. L'agrupació Santa Eulàlia ha tornat a organitzar l'acte en una tradició que van recuperar fa uns 15 anys. Durant més d'una hora, els portadors carreguen els 200 quilos que pesa el conjunt. Participant en el Sant Cris es necessiten com mínim 6 persones, però per acabar tot el recorregut, perquè la plataforma pesa bastant, hem de ser almenys 9 per fer un relleu. Les celebracions han continuat la nit de dissabte a diumenge, en què s'ha celebrat la vigília pasqual i la resurrecció del senyor.